Quadraran micros o no quadraran micros? No. No. Teniu la veu prou escalfada ja, aquesta l'alçada? Sí. Aquí. Doncs bé, hem volgut aprofitar que venia, amb la companyia, venien ja en part també l'escriptora, la dramaturga de l'obra i directora i l'ajudant de direcció per fer... Bueno, tampoc... Sí, més o menys. Ja que Nos lo vamos pasando. després no ho firma, no t'importa. I que també que el format de l'obra ho permetia, perquè abans si dura 3 hores i mitja, doncs ara faré una miqueta de mandra, no? Així una xarra col·loquio, però després d'una hora així àgil i divertida, doncs es podia aprofitar, no? I no sol passar això de que tenim aquí qui ho hagi escrit i bueno, doncs... Després podeu preguntar a vosaltres, si us passem el micro, si voleu, després, per així una miqueta. Jo tinc preguntes. Molt bon timing aquest telèfon ara. Miquelau, Bueno, coses així. Normalment obres de teatre de fantasia, ciència-ficció, moltes no se'n fan. Jo no n'he vist moltes. Estic pensant en temps 4D, doncs aquí en què mort, dins de la fantasia, no ciència-ficció. Aleshores, sí que s'ha escrit moltes obres de teatre que no són de ciència-ficció. I per què aquesta de ciència-ficció i què t'ha suposat, si és que t'ha suposat alguna cosa, el fet d'haver-ho de pensar, perquè clar, jugues amb uns codis molt diferents. La ciència-ficció demana que passin coses estranyes i el teatre amb l'efecte especial. Què t'has trobat aquí? Hola. Sí, no he escrit obres de ciència-ficció, però sí he escrit moltes novel·les de ciència-ficció, llavors era una cosa normal per mi portar això al teatre. També vam obrir una convocatòria, de vegades les convocatòries ens mouen molt als escriptors i he decidit trobar, perquè tenia com molt separat les novel·les de ciència-ficció que he escrit del teatre que he escrit. Era com que no es podia mezclar, barrejar. Es que estás hablando en catalán súper bien. Es murciana. Doncs moltes vegades sí, per desgràcia. Sí, i no pensava que se podien barrejar perquè no n'hi ha moltes. Quan tu vas al teatre no n'hi ha. Potser per la complicació tècnica que pot haver o perquè la gent no pensa en això. Llavors, Jo crec que és més eso. Sí, no? Sí. Quan he escrit això he pensat, per què no? I no cal molta atracció, no cal. Llavors, amb llums i tot això, pots fer el que vulguis, no? Perquè hi ha aquesta suspensió de la realitat al teatre que si tu pots fer que això és un saló d'una casa... Claro, es una convención teatral, sí, completamente. Al final es un pacto entre vosotros y nosotros. ¿Y ahora tú parlas castellano? Sí, no sé. Es un poco... Sí, és una mica estrany. I al final és un pacte entre vosaltres i nosaltres i que al final tots ens creguem que ella pot resetear el tiempo, no? Clar que sí, per què no? Si estem al teatre. No, m'he plantejat això, no? Si de cop i volta això del Saló de la Casa, del segle XIX, dels quantos, i per què no pot ser tantes altres coses, per què ens hem de quedar en aquest terreny, no? I Mireia? Sí. La Mireia és una de les, junt amb la Inés, i una altra persona que no conec, i és la tercera co-creadora de la companyia. La Celia Corral, que sí que no està aquí avui. No està aquí, ja havia un punt del bombo. Aleshores, vosaltres tres veu crear la companyia, la Literata. Què fa que neixi una companyia de teatre nova? Perquè aquí portem ara 102, no, sí, portem quasi 100, ara veurem els 103 anys, i clar, el nou no és. Aleshores, què fa que una companyia nova comenci, no? Doncs mira, jo crec que per començar fa falta sobretot una persona que té moltes idees i que té idees molt boges, que de cop i volta diu, et ve i et diu
vols que fem una companyia de teatre? I això va ser la Inés a mi, no? I jo, que també soc una mica còmica, vaig dir, ostres, sí. I això va ser el principi, no? I llavors, havíem començat a parlar una mica d'idees, algunes coses, i va sorgir una oportunitat a Barcelona i al Festival Motriz de Teatre, i aleshores, que va ser a l'abril, i al maig, que estàvem així pensant coses i tal, ens va contactar l'Agnès, el director del festival, i li va demanar si tenia alguna obra per estrenar en 2 setmanes. I la Inés, que ja hem dit que és una persona que té moltes idees i li posa moltes ganes, va dir sí, podríem, potser. I llavors va treure una obra que tenia guardada en un clars que havia escrit, que és aquesta, i va dir necessitem 3 actors. I en 2 setmanes? I van aparèixer 3 actors assajos. Sí, amb 5 assajos, 4 llargs, vam muntar aquesta obra per un festival de teatre conegut, hi havia com certa pressió. A més, no! I a més, un altre facte, és que ella estava a Uruguai en aquell moment, jo estava a Puigcerdà i ella estava Al Magro, un poc. a Castilla-La Manxa. Perfecte. A veure, el seu tema està més... La primera reunió que vam fer va ser una videotrucada, cadascú a llocs diferents, dient, ¿qué hacemos? Dentro de 12 días vamos a estrenar esto. Vale. Sí, i aprendes el text tan ràpid, que és llarg i... Sí. I sobretot les escenes són tota l'estona igual, o sigui, comencen igual, acaben igual. No és un text que et puguis aprendre tan fàcil com altres, perquè aquest es repeteix tot el rato, dius les mateixes coses i et pots de liar manera fàcilment. diferent i va ser un text una mica complicat, però va sortir. Però sí, vam estrenar, ens va sortir superbé. De fet, ens va donar una menció especial per haver fet una obra de ciència-ficció, que, clar, no és molt comú, com deia l'Agnès, i d'aquí hem anat cap amunt. Doncs sí, Madrid, Astúries... Barcelona. Barcelona, sí. I el que vindrà. I el que vindrà. I has dit, això, estan a la sala Pangolí de... Sí. A Barcelona. A Barcelona. Els divendres. Cada divendres. Amb aquest, amb 400. Sí. Sí. És una sala molt xula, l'ha creat, l'ha muntat un noi d'aquí Sabadell, no sé si no podeu. Aneu a veure teatre a Barcelona i a més esteu ajudant a la gent que surti. sí, i és una sala com més petita, més pròxima, és Sí, diferent. veure aquesta obra d'aquesta manera propera, molt propera, a la mateixa alçada de terra, també és molt guai. És una altra manera de veure l'obra, de diferents maneres. Sembla que estiguis a l'estació de tren. Sí, tenim els cartellets, el banc, és molt cuqui tot. He trobat a foto els cartells, quedaven molt guai per la vídeo, però és el que hi havia, no? Leticia. Sí. Perquè, clar, primera obra de teatre de ciència-ficció també, o sigui, ella la primera que escriu, la primera que fas de com a actriu. Sí, he fet molt de drama i comèdia, però de ciència-ficció mai havia fet res. I has notat diferència? Al principi, quan la vaig llegir, va ser com una mica de, bueno... Por 3. ¿Qué hacemos? Perquè, sí, al principi dius, bueno, m'haig de creure això de ciència-ficció, que creus que et costarà una mica més, però realment el procés va ser el mateix que fer una obra de drama, realment. Perquè és el mateix que em cregui que soc una senyora del segle XVIII, que em cregui que tingui superpoders, és el mateix. I ha sigut un procés molt maco perquè hem investigat molt, hem descobert moltes coses. També la ciència-ficció et dona com una llibertat de fer el que vulguis. Realment, de joc. El que he après amb aquesta obra és passar-m'ho bé i llibertat que igual un drama no em dona. I ha sigut com una investigació molt maca. Y que dentro de la ciencia ficción hay drama, hay comedia, Sí, hay la una gran gama ciència-ficció és de muchísimos una colores. excusa, la història és una història d'amor, una història d'amor, d'amistat, de tot. Quim. Digue'm. Quim. Mai no sabe. Pensàvem que no ens vam veure a l'última convenció de Quims catalans. Ha fet aquesta broma que devia d'haver criades generacions diferents, m'ho ofès moderadament. Ara estem separats, No passa res.
Això de fer de villano, o sigui, jo et dic, aquí, dintre dels codis, ets la caricatura, més de tot. Què? Això què? Què de què? Que No, a veure. Ai, gràcies. T'has sentit una cosa, No, a veure, al final crec que ha sigut un treball molt divertit, sobretot de creació de personatge i sobretot d'anar afegint capes a mesura que hem anat assajant, a mesura que hem anat creant conjuntament i gràcies a elles, a les Dires, que m'han ajudat i m'han acompanyat com a trobar el meu villano, perquè al final ella faria la seva villana, jo faig el meu villano, que no deixa de tenir moltes coses de mi d'alguna manera. I crec que el guai d'un villano és que efectivament té un objectiu, el té clar i és el que vol aconseguir. Però darrere d'això hi ha moltíssima humanitat, que jo crec que és el que li dona la vida al personatge. I crec que és el que fa que al final vosaltres pugueu connectar d'alguna manera amb tot el que a mi em passa i amb tot el que... totes les coses que puc viure dins aquesta obra. I més enllà, imagineu... O sigui, no em digueu que no us agradaria saber. I el Imael, què come para desayunar? Pues aquesta pregunta me la faig jo quan estic creant el personatge, per exemple. Doncs això. A més, això no ho hem dit abans, però el teu personatge va evolucionar encara més perquè hi havia una escena que ho he vist avui que en la primera vegada que el vam fer no hi era. És l'escena del pícnic. Tota aquella escena no existia. Llavors aquella escena la va escriure la Inés i li dona l'oportunitat... Sí, en un cap de setmana. I li dona l'oportunitat, jo crec que el Quim ha desenvolupat molt més el personatge. I que es vegi la humanitat del Mael. Sobretot. Sí. Si no, abans anava com molt... Vale, la mato, i no feia res més. Claro. Yo que quería amigas. Sí, això que volia amigues tampoc ho deia al principi. Sí, clar, al final és molt divertit saber aquest final així com... Mai el fa igual. No, estem allà darrere i pensant, oi, què va dir? Quina cançó canta? Sí, depèn d'on ho fem, perquè he començat a parlar i he vist que elles dues començaven a mirar amb cares de què està dient avui. Lo importante es que vaya en la línea del personaje. Sí, el té. Bueno, ja està. I Carlota... Volia dir que ha sigut molt bonic perquè al principi el Mael era només la paròdia del villano, com has dit, però tu has trobat l'humanitat dins del personatge. És que el Quim sempre va més enllà. Gràcies. Sí, va, fes més enllà. Segur que tu també. Va, ja sé de la que Mira, ha sortit ara aquí el tema aquest de la ciència-ficció, pots parlar de moltes coses. M'agrada molt i m'agrada molt per això. Macenitos, Star Trek, no sé què, sí, bueno, clar, però gràcies a Star Trek tens temes a mansalva que tots parlen de nosaltres aquí. Aleshores, de què va 400? De què tracta? Clar, al final, a mi em va passar una mica com a la Leti. Jo vaig llegir l'obra i vaig dir, què és esto? O sigui, em va sorprendre molt i vaig dir, hòstia, jo que estic en una escola de drama, de fer dramones, de se ha muerto mi madre, no sé què, de sobte fer això era com, uau. Però m'ha obert tantes portes fer aquesta obra. Vam anar a un festival de ciència-ficció, que era com algo que jo si no faig aquesta obra mai hagués anat a un festival de ciència-ficció per mi cuenta, saps? I va ser arribar allà i vam anar a un parell de xerrades i tal, i va ser superenriquidor de dir, hòstia, és que realment la ciència-ficció només és una metàfora del que ens pot passar a la vida real. O sigui, en aquest cas, realment és així, o sigui, tu veus Flash i dius, hòstia, vale, un tio que té superpoderes des que va superràpido, però realment, potser el director està pensant en un tio que arriba tard sempre, que no sé què, que no sé quantos, saps? I és com, la ciència-ficció et dona com aquesta llibertat de, com a espectador, dir què m'està volent dir la directora o el director o el guionista fent aquesta obra i parlant d'això. I en aquest cas 400 doncs és una metàfora de sortir de l'armari
que és una cosa bastant complicada i tal, i per això és com que és com un descobriment meu de, hòstia, ella també tiene poderes, no estem parlant de poder realment, ella també és lesbiana, saps? I és com vegetariana. Al final, cadascú li pot donar com la visió i això és superguai de la ciència-ficció i realment jo abans era com, vale, voy a ver dramas i ara m'he comido tota la saga de Marvel, però va. Documentació. Sí, total. I res, que és molt guai la ciència-ficció. I que realment, igual hi ha algú que... Vale, jo no he llegit això de sortir de l'armari, i és igual, perquè depèn de qui ho miri, pues igual hi arriba una altra cosa i me desperto amb una altra cosa. Ens ha passat que després d'algunas funcions algú, bueno, es que me ha despertado que yo siempre digo las cosas muchas veces y entro como en bucle o que em sento atrapada a la meva família, com desperta diferents coses i això també està bé. Es que es lo bonito, yo creo, el libre albedrío para interpretar como lo hacemos nosotros, pero que el público activamente interprete lo que le dé la santa gana y que lo veáis como os dé la santa gana. Veáis lo que veáis, porque yo creo que es lo bonito del teatro, vivirlo particular y singularmente, subjetivamente. Algú té una pregunta per ells? Sí. Sí? Bones. Merci per l'aclaració perquè realment jo ho havia vist d'una altra manera, o sigui, com que de seguida ja he vist que hi havia armari, doncs ja he pensat que era una altra opció, que era en plan sortir de la zona de confort, però no és aquesta la pregunta. La pregunta és per què 400 repeticions i no 300 o 500? Té algun significat? Quina bona pregunta. M'agradava molt el número. No hay nada profundo. Aquí no hay Aquí no hay más aquí no hay allá, subtexto. 300 estaba pillado. 300 estaba pillado, seguramente. Ya la vienes I los 100 també, sí, estava També. I una cosa, realment, o sigui, el número de repeticions, menys la 400, us els inventeu més o menys? Perquè jo vaig veure el vídeo, jo he vist el vídeo, i en una era la 42, i aquí esperava la 42 i aquí no sortia. Has dit la 37. Falla. Ens ha passat una Però a mi deixar-se la 42, precisament el número 42, no vaig dir, té molt de vista. Sí, és delicte. Té molt de vista. Si algú ha llegit la certa ciència-ficció sap per què. Oi. era l'únic número que no podia... Que no podia faltar, ara ens agreu haver-ho dit. S'ha de mal fet, sí. No ens n'havíem adonat nosaltres. Bueno, pues ya, siempre lo siento, estaba atento. Bueno, pues sí, doncs, si ningú més té cap pregunta per ells, doncs jo crec que els podríem tornar a aplaudir per aquestes persones. Ya, es que...